Vilaseca i el Bruguerol són dos barris situats a l'est de la vila de Palafrugell. Aquest últim any, veïns d'aquest barri s'han prestat a explicar-nos els seus records, pensaments i inquietuds. Fruit d'aquestes trobades ha nascut aquest projecte que us presentem ara, Històries de Vida. Can Paquela, i tirant aquell carrer que tira avall, hi havia Cales Madalenes, Can Retxes i Cal Alanyà. Seguint el carrer cap a la Riera, hi havia a Can Badó de les Cols, Cal Negret. En Lluís de Cal Monestrell vivia de la pagesia com altres masos i cases de la zona. Antigament era un barri apartat del nucli de Palafrugell, amb unes poques cases enmig d'un entorn agrari. El fet de vendre llet, doncs, tota la gent del barri va venir aquí a casa a buscar la llet. I a més de la llet, els hi venien verdura també, de l'hort i així. I el que dèiem, els hi guardàvem la correspondència i venien aquí a buscar les cartes. El carter ens deixava la carta aquí perquè hi posaven ja l'adreça, sobretot els que eren a les barraques, posaven l'adreça d'aquí a casa. En aquell temps, Ronda de Vilaseca número 5. Si nosaltres amb el nom ja sabíem cada una de cada carta de qui era. Bueno, mira, estàvem aquí, a pagès, que llavors era pagès, estàvem un mica, diguéssim, apartats del poble aquell temps. Passàvem bastant de fred, perquè fins d'escalfar més a la llarg, i per anar a estudi, doncs arribaves a estudi l'hivern carregant de pallarons, però bueno, bé, aquí al carrer no hi havia pas gaire mainada tampoc, penso que l'únic noi que hi havia era jo i quatre o cinc noies, tampoc tenia gaire bastavis de buscar la vida per jugar cap a Vilaseca i cap allà on fos l'obra del tambor, cap aquí, cap allà, no? L'horta d'en Puig era les antigues bessures de Palafrugell. Els bessurers es deien Sendo i Rosendo, i passaven amb un carro cada un i venien aquí, buidaven i tornaven a marxar. I a les escombraries hi havia porcs que menjaven i després els mataven i se'ls menjaven. Això quasi era el meu camp de batalla, això, perquè anava a l'estudi que el senyor Plagues, i esclar, era aquí el carrer de Begú. I d'aquí al carrer Begú anàvem a dinar a Can Tarins, i quan havíem dinat, a fita. I aquí hi havia uns camps de blat, aquí hi ha les cases barates, per dir-ho d'una manera, i noia, allà era el nostre camp de batalla, allà ens passejava per aquest camp de blat, que suposo que en Llampai estava content, perquè d'allò allà ens amagàvem, allà fotíem totes les d'allò que vulguis dir, saps? I després, per altra part, hi veníem aquí a Vilaseca, vull dir, també que hi havia el Redondo i aquests així, que d'allò que anaven a agafar granotes i coses d'aquest, a mi no m'agradava, fotien fàstic, però també hi anàvem. A tot això eren uns terrenys, era una horta del meu avi, de Campeia, i aquí jo recordo que hi havia els masovers, només aquí hi havia una casa i tots els camps, hi havia uns masovers que eren en Domingo i l'Estrella, i jo recordo que a partir del semàfor d'aquí, la cantonada de Can Bussot, ja no hi havia res, hi havia l'horta, o sigui, tot això era res, camps. Sí, però dels primers d'instal·lar-vos. I després el meu tio ho va parcel·lar, això, i home, els primers no, perquè hi havia un bomber, s'hi va instal·lar, el veí, i després ja ens vam venir nosaltres. Molt diferent, ui, molt diferent. Ha sigut una lluita constant. Pujava un corriol més estret i més fosc que aquí, que jo pujava sempre quan venia de buscar-lo. Ai, morint-me de por.
ara l'han arreglat. En aquests últims temps, el barri ha patit un canvi important. S'han urbanitzat molts carrers i construït moltes cases. En Jordi i la Margarita recorden lo difícil que va ser millorar-ne els serveis. La meva família tota la vida hem sigut d'aquí. Bueno, la meva, l'altra, la d'aquest veí, no hi ha hagut forasters en aquest barri. No. Ha anat canviant les generacions, però sempre les mateixes famílies habitant les mateixes cases. Estaven acostumats a que era un barri separat del poble, perquè fins allà al col·legi de les monges no hi havia res. Allà eren les primeres cases que trobàvem. I la gent estava acostumada a viure així. Nosaltres érem més joves i volíem modificar una mica, canviar una mica, perquè no hi havia aigua. Em va costar l'Oriol Moro de convèncer en Solano, de convèncer la gent més jove, perquè més gran era avui, nosaltres tota la vida anar així. Es varen posar la cloaca i a continuació l'aigua, i bueno, ha sigut sempre una lluita. Quan varen començar a habitar-se aquesta part d'aquí baix, ja viu un Paguina, ja llavors ja venia gent més fresca amb unes altres idees, i entre l'ajuda d'ells i això varen dir per què no organitzem i no formem una associació de veïns. Si parlo del Palafrugell que jo em vaig trobar, doncs estava molt centrat en Plaça Nova, molt centrat en el nucli, podríem dir, antic. Totes aquestes rodalies que estem ara, per exemple, aquí a Vilaseca, el vial de circunvalació de que hi passen tants i tants cotxes, ara era de terra, no hi passava absolutament ningú. Jo quan vam comprar aquest solar, era a les afores del poble. Aquesta zona, per exemple, com la rodalia, o sigui, era doncs quasi despoblat. Aquí, quan vam venir, hi havia dos o tres cases fetes, el Mas de Vilaseca, la casa de l'Oliver, hi havia alguna altra casa per aquí, però no gaire res més. Clar, ha canviat molt. Aquí abans me'n recordo que ens deien: a Vilaseca aneu a viure, mare meva! I clar, en Josep Maria treballava al Garbí, tenia 10 minuts a peu, i home, tampoc és tan lluny, però esclar, Vilaseca era Vilaseca. I en canvi ara, ja ho veus, estem ben bé a dintre. Un dels punts emblemàtics del barri és la Torre de Vilaseca. Avui es troba exempta, però anteriorment era la torre de defensa del Mas Adroer, enderrocat als anys 60 del segle XX. Una de les coses que voldria remarcar és la torre de Vilaseca, que és de l'any 1565, aquesta torre. Estava totalment en ruïnes, era perillosa inclús en dies de tramuntana o pluja, i aleshores vàrem aconseguir, després de 7 anys de palaiar, però 7 ben comptats, varen aconseguir que la refessin. La varen restaurar, varen fer teulada nova. Vull dir, ara és visitable, inclús les escoles la poden visitar. Bueno, és un patrimoni que tenim a Palafrugell. Hem quedat aquí a la torre perquè recordo que va ser un dels actes així veïnals que vam viure arribats d'aquí al pis. El 2010, quan la van restaurar, tot just fèiem poquets mesos que estàvem aquí vivint, i ens vam adonar d'això, no?, del moviment veïnal que hi ha, d'aquesta reivindicació. Va ser una festa. El meu home no és home de pis. El meu home s'hi afogava, en aquell pis. Ell és d'una casa de pagès que és gran i ell necessita estar fora. Veníem a vegades a fer un vol per aquí dalt i vam veure aquestes parcel·les i vam dir: té, comprem una parcel·la i quan tinguem diners ja farem la casa. I així va ser. Quan vam tenir 4 cèntims vam començar a fer la casa. Després va conèixer el seu marit i on van anar a viure? A la Sauleda. I van estar 13 anys allà a viure i després varen viure aquí. Varen passar un dia per aquí i varen veure i... Mira, són maques. Per què no? Podem? Sí. Podem? Doncs pues mira. I si em pensava, hòstia, quin barri més tranquil, però era un barri que realment, quan vivia abans a Palafrugell més del centre, no m'hi havia escapat gaire mai, no? Per anar a la deixalleria, per anar en aquell moment quatre coses, no? I realment ara, des d'aquí vivim, realment, o sigui, primer que tinc uns veïns genials, jo crec que és un barri que és quasi un poble, a mi és una mica la sensació que em dono, no? És com un balneari. Jo el descriuria com un balneari.
No, no, és un barri molt tranquil, que jo el recomano, o no el recomano. Vull dir, jo tinc clients en el càmping que m'ho fan això. Diu, jo no te recomano el teu càmping, perquè si ve molta gent després ho perdrem. I a més, no són cases adossades, que són cases més aviat espaioses. Llavors vaig, aquest senyor d'aquí, en Salabert, va muntar aquesta urbanització, això li deien al barri dels Avellaners, hi havia Avellaners, estava ple, i va fer l'urbanització ell, perquè l'Ajuntament no el va ajudar gens. I és clar, feia ja moltíssims anys que es tenia que asfaltar, tenia que posar, les faroles no feien llum, estaven oxidades. Li deien als veïns, i si féssim uns papers i anéssim a l'Ajuntament, que aquí, que allà... I l'Ajuntament no volia saber res. Això que vaig trobar un dia en Joan Paguina, jo dic, Joan, a veure, m'hauries d'ajudar, perquè de veritat, jo no sé com fer-ho. Diu, doncs mira que estava buscant un tio com tu. I ens vàrem ajuntar, vàrem fer una associació de veïns, així vàrem fer una associació de veïns, i al final vàrem lograr d'arreglar el carrer. No, al principi nosaltres sempre deien, oi, aquí, a vegades per això, les mancances que hi ha al barri, tot i sí. Deien, no hi ha cap associació, almenys no ho sabem al principi no. Que hi havia aquí al barri, no? I llavors vam anar passant els anys i vam dir, mira, bueno. Però després, un dia, ens trobem a la bústia una nota informativa d'aquestes, que hi ha una reunió, allà... Era Can Genís, van fer, la primera? La primera? Sí, Can Genís, van fer una. És dels que van, sortir d'aquella reunió, doncs després ens van reunir, i va, esclar, per fer els estatuts i per fer tot. Bueno, mira, ja que tenim dona, posem una dona de president. I jo dic, però jo no serveixo, ja us ho dic, perquè jo no... No, que sí, que ja veuràs que sí, doncs vinga, que sí. I encara dura. Estic aquí. Un barri que ha millorat moltíssim en els últims anys. Era un barri que estava oblidat de la mà de Déu, així és de clar, o, més de la mà de Déu, jo diria, del municipi. De la mà del municipi estava oblidat. I aleshores, arrel de que vàrem constituir l'associació de veïns de Vilaseca-Bruguerol, aleshores, aquí s'han aconseguit moltes coses. Perquè per les excursions, és el que diu, fem tot el barri. I tenim just per emplenar l'autocar? Tenim just per emplenar l'autocar. Ostres. I és, això a vegades és el que també te desanima una mica. Baixar una mica els ànims, no? Sí, nosaltres quan hi ha excursió, si podem... Com fan això de Nadal també, sí. Perquè fan cagar el tió allà i això. Tot això, venim. No fer cagar el tió, però anem a menjar sí, l'any passat l'excursió no vam poder, aquest any sí, però l'any passat no, perquè era el dia que tancàvem l'hotel, i esclar, sempre fem la despedida amb tot el personal, i dic, ostres, aquest dia, nada menys, i no vam venir, però no, aquest any sí que hem vingut. Sí que sóc soci de l'associació de veïns Bruguerol Vilaseca, soc soci, pago una quota, em sembla que són 20 euros l'any, em sembla que pago això, no arriba. Alguna vegada quan han fet, diguem, una botifarrada, alioli, aquí a l'esplanada de l'Avinguda Apòstol Alcón, doncs bé, aquí sí que hi he anat alguna vegada, però si tu em demanes si jo participo activament en l'associació del barri, la resposta és que no. Les assemblees generals, per exemple, l'assemblea general que cada any es fa, bueno, doncs no hi ha ningú, o sigui que la junta directiva hi para de comptar. Esclar, això també... Falta comunicació, potser sí. Falta joventut. Això és important. És un barri de gent gran. A vegades penses, uf, per què estem... Liats amb això, sí. Però després... Com, no. Quan aconsegueixis alguna cosa i fas alguna cosa, diu, te sents bé. Quan aconsegueixes alguna cosa, te sents bé. És un barri, considero, de que, esclar, el ser de cases, la major part, unifamiliars, o de... que i a ser apartat del nucli, en part no ens coneixem tots. És un barri de que en aquests moments hi ha molta de la població del barri, penso, que ens falta aquell aglutinar-se de que en altres barris existeix per la proximitat i per la coneixença i perquè tothom va a peu. Però la zona veïnal... sí, et saludes amb la gent, però no hi ha relació, és molt tot dormitori.
És que hem construït molt els pobles i les zones residencials, aquesta copiada d'Estats Units, no? De zones residencials, és a petita escala, però és així, hi ha poca relació amb els veïns. És com va haver-hi la gran nevada, que va ser el caos total, jo estava encantat, no? Perquè tinc llar de foc, tinc butano, no sóc una casa encara... Però totes les cases del veïnat van amb elèctriques, cuines elèctriques o gas d'aquest natural. I jo me'n recordo que estava amb la furgoneta, perquè tinc una furgoneta aquesta que té la cuina i feia el cafè amb llet allà. Me deixes que... Pots cargar el mòbil, no? Sí, ja te cargo el mòbil. Hòstia, estàs cargant el mòbil o tal? Sí, ja. Quan estiguis podràs cargar el meu, sí. Hòstia, no tindries alguna cosa? Sí, home, tinc una catalítica, agafa, saps? No sé què, i la catalítica agafa... Perquè clar, té dos crios, tenien fred, i tot molt així. I dius, hòstia, vaig conèixer més veïns en un dia, perquè va haver-hi un cataclisme, un fet, que no amb 10 anys o 15 visquen aquí. Perquè vegis el món modern, no? Com vivim i com es vivia abans, que hi havia poca cosa, però la gent pues, es relacionava més. No? Treballem massa i donem massa importància a coses que no l'haurien de donar. Em sembla, aquesta és la meva conclusió, però no pots parar, no? O hauries de dir prou, no? I hauríem de saber-ho fer, això. Però no te'n dones compte i has entrat a les 2:15 del matí aquí i en surts a 7:45 del vespre. Clar, ara anem a tot arreu en cotxe. Jo recordo d'anar a tot arreu a peu, quan jo era petit. Vivim amb cotxe, treballant, estressats i malgastant part de la nostra vida, perquè sí que s'ha de treballar, però penso que es perden altres valors, no? La meva mare sempre m'ho diu, s'han perdut valors que abans hi havia. Les circumstàncies feien que fossin així, no? Penso que com hi va haver la nevada, un parèntesis, ens va ajudar una mica a donar-nos en compte que de tot això que sembla que vivim tant i que tot és tan fantàstic, doncs en un moment determinat ens necessitem més uns als altres que res més. Vaig venir a Palafrugell perquè jo, mira, quan treballava al meu poble, vaig començar fent de flaquer, és la primera feina que vaig fer. I el flaquer que tenia de mestre me deia, tu has de marxar d'aquí, tu has d'anar a un altre lloc, que aquí és un poble molt petit, i has de marxar. I tenia el meu germà que ja hi vivia aquí, que ell va venir l'any 57. I llavors vaig conquistar el meu pare, perquè jo no tenia 18 anys encara, el vaig conquistar perquè vingués amb mi, perquè jo sol no podia venir. Els meus pares també van venir d'Andalusia i, bueno... per feina també. El meu pare va començar a començar el calçassal. Bueno, va córrer després al port de Palamós, a les canteres, i després a l'obra, i després va marxar a Alemanya als anys 60. Va estar 3 anys. D'aquí va marxar? A Alemanya a treballar, sí. Venia per Nadal, un cop a l'any només venia, per Nadal. No, els meus ja, els meus pares... I mentre anàvem fent la casa molt evident, l'empresari Moret va fer la casa. Bé, la meva infància, a veure, la meva infància l'agafem dels 4 als 12 anys que vaig estar a Bèlgica, a Brussel·les, la recordo com una infantesa molt, molt i molt feliç, eh? Molt i molt feliç, jo estava molt i molt a gust. El meu pare em va agafar una flebitis a la cama, això doncs bé, li era inconvenient per continuar treballant de barber, havia fet alguns estalvis, teníem dues cases al carrer de la Trongeta, allà al costat de Can Puig, dues cases de Trongeta, i va decidir venir a viure aquí a Palafrugell, venir a viure aquí de renda, senzillament, de renda, una renda molt modesta, una renda molt modesta, i quan hem tornat, doncs bé, jo tenia 12 anys. Vaig néixer a Bata, a la Guinea Espanyola, l'any 1946. Vas estar molts anys? No, vaig néixer i vaig venir cap aquí.
El meu pare tenia un tio que hi tenia una plantació de cacau i va anar i s'hi va estar 20 anys. Doncs mira, com que la meva mare va quedar viuda amb la guerra, el meu pare va morir a la guerra, doncs jo vaig venir cap aquí quan tenia 4 anys i mig. La mare es va tornar a casar aquí, doncs, amb en Pere d'aquí de Cal Monestrell, que jo en el padastre doncs, li deia Pere, es deia Pere, i els altres li deien Pere, li deia Pere. I la mare em va dir, diu, li hauries de dir o pare o oncle, com t'assembli. Doncs li vaig dir oncle. De manera que al meu padastre li vaig dir tota la vida oncle, que efectivament va ser per mi un segon pare, va ser un pare. Ens vàrem portar dos molt bé, tots plegats. En una família de 9 fills, pare i mare, avis materns, una tia que era germana de l'avi, portàvem 14 cada dia a casa. Què passava? Que nosaltres érem molta colla, portant a casa més aviat de menjar. Recordo, no tenia mai gana, però esclar, suposo que alimentats, molt alimentats, no devíem estar-ho. I llavors els meus van decidir que aquests tios estaven sols, eren grans, esclar, eren segons tios, i que alguns de nosaltres vinguessin aquí i els hi fessin companyia. Així alliberàvem una mica l'economia de casa i a més fèiem companyia als tios. Tots dos, i mira, passàvem temporades en aquí, anàvem a col·legi de les monges, després els diumenges anàvem al Rosari de l'Asil, i anàvem, bueno, estàvem aquí, i, clar, i a casa, tot de colla i tot de gent, i tot el carrer i aquí sempre, de col·legi de casa a col·legi, amb unes estrictes, ens estimaven molt, però ens feien anar així. Per tant, nosaltres venir aquí a Palafrugell era un desastre. Vaig treballar 9 anys, i a 11 vaig començar a tallar cabells. Vaig veure que això de tallar cabells era bastant fàcil, i vaig dir sí. I m'anava a la Calera, al Mas Marquès, al Madàs, les cases barates, fotia un xiulet i tota la mainada sortia i abans valia 12 i 14 pessetes, tallar-se els cabells, 12 i 14 peles. I jo per 5 pessetes, 7 o 8, ho feia. Vaig fer de substitut a l'Acadèmia Sant, al Torre Jonama. Tenia 15 anys i mig i vaig començar a fer classes allà. Tal manera que tinc antics alumnes meus, que comès això antics alumnes, que tenen quasi la meva edat. De les primeres feines, me'n recordo amb 6 o 7 anys, que m'encantava, abans el gel venia amb peces llargues. Me'l deixaven anar allà i jo el tallava i l'embossava. Abans, per exemple, això, jo era petit i podia estar ajudant en el súper, ara és totalment prohibitiu. Vull dir, fins i tot un client et pot dir, ei, estàs explotant a una mainada petita, o pots tenir una inspecció laboral, no? Com te diuen, què fa aquest menor aquí darrere treballant? Nosaltres, o sigui, els treballadors que érem a Campaler, l'amo ens va dir, si ell ja se jubilava, ens va dir que si nosaltres volíem continuar el negoci, ell ens ho traspassava, a nom nostre, i érem set treballadors. Un es va jubilar, amb un altre el va indemnitzar i 5 ens van quedar la impremta. I ara nosaltres hem traspassat l'empresa a les filles. Bueno, nosaltres ja l'hotel... Bueno, l'avi ja va començar-ho, eh? A l'any 30 ja hi havia l'hotel, eh? L'avi l'any 30, ja abans de la guerra, ja tenien gent. Aquest any, si Déu vol, ja farà 85 anys l'hotel. De que ens va, bueno, va morir el pare, va haver d'agafar-ho... Jo em vaig posar a fer números, ell cadascú tenia un puesto del local, ella estava a la recepció i al bar, en Salvador de Olegis tota la vida va ser al metre, i la meva dona estava a la cuina, i, o sigui, els punts, 4 punts que els teníem sempre nosaltres. Vols fer un càmping? I van dir, tu estàs sombat. Un càmping? Tu penses que vindrà la gent de fora per dormir a terra? Home, que facis un hotel, me sembla molt bé, però que facis, que agafis... Que agafis... Tu te penses, jo no vindria pas, bueno, qui parlava amb ell? I el papa, ell tenia les seves idees i ell sabia el que volia. Varen posar ombreres de pi, amb els pals d'escàcia, i allò era un paraís. Varen començar a venir gent, i venia gent important, eh? I els meus avis eren catalans emigrats a Suïssa. De fet, van venir aquí amb uns estalvis, això es fundat el 55. Després, realment, aquí a Llafranc jo crec que hi havia només ben bé el que era la primera fila, i inclús me recordo una mica els comentaris que em expliquen els meus pares, que la gent de baix deia, hòstia, que el suís aquell s'ha tornat boig muntar un hotel allà dalt, no? I la mecànica m'agrada. El que passa que, bueno, treballar a casa és difícil i la mecànica en si, sobretot de camions, és dura. Són moltes hores.
Yo me recuerdo de petit el meu pare, els dissabtes al matí a la tarda encara estava treballant, i a vegades a les 11 del vespre ja sentia picar sota casa. I jo quan vaig començar és que era allò, és que una mitja, bueno, 10 hores al dia, dissabtes al matí també, clar, això és molt sacrificat. Però llavors, ostres, veus que tens altres inquietuds, no? Collons, de vida només en tenim una i s'ha d'aprofitar. I vaig veure que això, la fotografia, m'agradava. O sigui, era d'aquells que sortia de treballar o sortia de tal, agafava la càmera i m'anava a fer fotos. I d'allà vaig decidir anar a Barcelona a estudiar fotografia i bueno, i d'allà, pues, fins ara, pues... No era el meu fort d'estudiar, la veritat sóc un noi que no he estudiat molt. Ara és veritat que amb la feina me trobo que tinc que estudiar més ara que el que vaig estudiar abans, perquè a vegades per coses de la vida doncs, ens falta informació, ens falta documentació, i recorro més ara llibres, però també pot ser perquè sé el que m'agrada i potser és més fàcil, no? Mira, una de les coses més positives i més maques que han fet els meus pares és respectar les meves opinions. No es van ficar mai en dir-me, de fet, recordo que en el moment en què em van haver de comprar el piano, necessitàvem un cotxe. I això m'ha marcat molt, perquè no van comprar el cotxe per comprar-me el piano. En aquell moment un piano valia, doncs clar, molt diners, com un cotxe, de fet és un cotxe, val? I es van continuar quedant amb el cotxe vell per comprar-me un piano, i això em va obligar, també. Es va costar molt de donar-li l'ensenyament, d'ensenyar-lo, de donar-li la carrera. Per treballar tot el que vàrem poder per fer-lo ensenyar. Li vàrem dir, vaig anar a parlar amb l'escola, que era... La senyoreta Quimeta, l'estimava molt. I li vaig dir, pot anar a l'institut? Sí. No, hi ha d'anar, ell me va dir. Hi ha d'anar. Sí, sí. Des que va anar a l'institut, no ha tornat més a casa, no ha viscut més a casa. Bueno. Ja van passar els anys, anar a la universitat, a Bellaterra, va estudiar informàtica, és enginyer informàtic, sí. Treballa, dorm, organitzant els campionats del món de motociclisme. Ara aquesta setmana se'n va a Qatar i nosaltres... Aquí solats. Aquí esperant, bueno, però ens truquen... Ens veieu, no? Sí, i tant, sí, que sí, sí, sí. Ens veiem. Si no, ens truquem. No haver continuat a estudiar. Esclar. I diu que per culpa meva. Tindria el mateix, perquè tindria el mateix que tinc ara, sí. Perquè el que tinc ara no ho canvio. No, clar. Però sempre m'ha quedat aquesta coseta de dir... Per què no vaig continuar? Si podia haver continuat, i podia haver continuat també. Em veia igual. Orgullosa, bueno, el dia que vaig dir que havia aprovat les oposicions i veure la cara de satisfacció dels meus pares. Sí, ells no van poder estudiar. I el fet de donar-li carreres als quatre fills, per ells és un orgull. I això a mi m'omple molt. Sempre tinc molt, bueno, molt bon record de la unitat familiar de quan eres petit, del nucli, del valor familiar, de l'ajuda, de la idea de que, bueno, els amics són els amics i pots tenir amics molt profuns, però que al final els que mai et fallen són la família, no? I per tant és treballant en el sentit aquest, no? De dir tu, la família és el nucli important. I estic molt content això d'haver creat aquesta família i d'estar molt bé tota la família, de la bona relació que hi ha entre tots. Resulta que el Punt Diari fa bastant d'anys enrere, potser uns 10 o 12 anys enrere, feia un programa a l'estiu, una pàgina dedicada a cada una de les platges des de Portbou fins a Blanes. I entrevistaven un banyista. Un dia estava al Crit i resulta que també aquell periodista que escriu en el Punt Diari, en Vilà, es diu? L'Albert Vilà. Diu, escolta un moment, puc fer fotografies? Dic, ep. Diu, sí, ara que estàs aquí estirat. Dic, bé, per què vols fer aquestes fotos? Diu, perquè fem aquest reportatge i et farem una entrevista. Els que són d'aquí saben d'un ve això del Crit. El Crit ve, hi ha dues llegendes. Una llegenda és que un moro, un pirata, va voler, diguem, reptar una noia i li va mossegar el penis, el pene, li va mossegar i va fer un crit, no? I per tant, en el Punt Diari surt jo a la Plana, marcat, ja estirat així, amb el traje davant, Joan Mató, bon any, el meu nom, i a continuació el tio dalt, llegenda eròtica del Crit.
Es van esgotar els pondiaris, es van esgotar els pondiaris, i per més indi que menjo era president de Càritas. Per més indi. Estava a la Rioja i d'això, i un client noi m'ho reclama tot i tal, i jo que truco al senyor Enric Sagrera, senyor Enric, escolti'm, aquells taps d'aquell client que me'ls està reclamant. I el senyor Enric me contesta, ja menja, Joan, ja et trobes bé, ja tens cèntims, mira que et farem un giro. Però què és això, senyor Enric, el que li dic, que tal? Ja, bueno, Joan, escolta'm, mira, tu menja i sobretot descansa bé. Que un home ben menjat i ben descansat representa molt millor l'empresa i va amb molta més seguretat. Aleshores, bueno, em vaig inventar una excusa de la manera que vaig poder amb aquell client, més o menys va colar, i arribo a la fàbrica, aquí a Palafrugell, cap d'uns dies, fet un basilisc, que ja no... i em enganxo del senyor Sagrera, i el primer que em diu, que no ho saps, aquell client no paga. Però quan anaves al ball, pues clar, si parlaves castellà, i a més parlaves una mica andalús, pues la noia te donava una mica de costat. Doncs què vaig haver de fer jo? Mirar d'aprendre el català el més ràpidament possible. Encara que amb ella no vaig tenir mai problema parlar en castellà, ni inclús quan la vaig conèixer no es pensava que fos andalús. Perquè jo el castellà el pronuncio bastant bé, o sigui, no el parlo de la forma que es parla la majoria de les vegades, Andalusia, amb la Z i tan tancat. He començat a parlar castellà, a català, perdó, com vaig anar a treballar aquí al Gerat. Vaig començar. No és que m'obliguessin, però ja m'obligava jo. Perquè clar, els avis ja te parlaven, ja te començaven, i a vegades també una infermera diu, ah, sí, tu ja saps parlar en català? Diu, no en sé, ja no te parlaré més en castellà. I ella ja començava a parlar-me també en castellà. De manera, quan t'obligues. Sí, ja començava, però ja te dic, que he començat a parlar català ben bé 50 i pico d'anys. Ara, jo he parlat sempre amb persones, elles m'han parlat en català, jo l'he parlat en castellà, bé, que jo l'entendés bé, i ella a mi, que no he tingut problemes tampoc de comunicació ni de res. Quan anàvem d'excursió, que anàvem a Santa Madalena o d'allò, havien de passar tots els nois de la colla per casa meu a demanar permís al meu pare. I deien, i tu de quina casa ets? I tu de quina casa ets? Ah, sí, ja conec el teu pare. Vale. I tu de quina... Tu no et conec, eh? A veure, digue'm més coses. Era un calvari. Jo deia, papa, és que... T'ho juro, eh? Dic, em fa vergonya que hagi d'anar d'excursió. A vegades deia, no, jo no vinc, perquè tu... Era un drama. La iaia Marieta ens explicava contes. Però contes i contes i contes. I no, és una persona encantadora. No tenia un no. No tenia un no. Sempre estava disposada. I anàvem de Palafrugell fins al càmping, fins a Llafranc, passant per aquí, per el Burgarol, i fèiem 100 passes. Ella tenia, no sé com se'n diu, una enfermetat que es va corbar. Tot ella va quedar, li tocava el nas en els genolls, quasi, i era petitona, i agafava el bastó, 100 passes per al costat de la carretera, i nosaltres anàvem a darrere seu. I ella deia, va, compteu, quan fèiem 100 passes. Va, espera. Tornem-hi, va, un... 100 passes més, i altre cop parada, i així fins a arribar al càmping. Vaig néixer a Girona en una època, el mes de febrer de l'any 48, i que hi havia dos pams de neu, i això els meus pares sempre durant tota la infantesa m'ho havien dit, perquè resulta que vaig néixer abans de temps i només pesava 1,5 quilos, i aquell temps néixer a casa amb 1,5 quilos i haver-hi dos pams de neu al carrer era una cosa extraordinària, no? I tots els veïns, doncs, em cuidaven i em portaven ampolles, es veu, de xampany amb aigua calenta, i allò era, d'alguna manera, la incubadora, exactament. No, jo, la veritat, sincerament, crec que ha sigut la meva professió i la meva vocació fer, sí, donar classes, m'agrada molt. M'hi sentia molt bé, el que passa que me feien empipar una mica, però potser sí, tinc fama d'haver sigut una mica estricta. Sí? Sí. Així passa que, esclar, he tingut de treballar normalment sempre a partir de 14 anys. És l'adolescència, és una edat generalment difícil. Jo dic, quan li deia, jo vinc molt contenta, estic molt bé aquí, però és que sou vosaltres que me feu enfadar. Però com que m'hi posava sèria,
Llavors, esclar, la Dolors, la Dolors, o la Sabadí, la Sabadí. Sí, els, bueno, els companys a la feina sempre ho diuen, eh? Quan arriba l'estiu i comença a venir molta més gent de Barcelona, oh, aquests de Barcelona, no? El primer que te diuen, però tu no sembles de Barcelona. I jo els hi dic, és que jo sóc del Carmel. I llavors, és diferent, no és el mateix, no? Canvien les perspectives i canvien la distància, no?, amb la gent, en el metro, en els autobusos, que vas més apretats. Aquí tens més llibertat, tens proximitat amb la gent, però és d'una altra manera. Les relacions són diferents. No? L'Estella ens va donar, jo crec, seguretat, no? El fet de, hòstia, ens va acabar un moment molt bo, ens va donar molta i molta gent. Ens va donar també que nosaltres mateixos ens creiéssim que el que realment estàvem fent estava bé i donar-nos força, sobretot, jo crec, per seguir. Em va fer molta il·lusió també perquè crec que és la primera Estrella Michelin que té el poble. Però jo estic una mica com dient, hòstia, i el que sí que també que m'ha fet molta il·lusió és que fos a Palafrugell, o sigui, que fos aquí a la Casa Mar. I a mi, sobretot, el reconeixement, per mi, pel meu equip, pels meus pares, per els regalar, hòstia, primera papes. No vaig estudiar, però aquí teniu un nou, és com un petit tresor, no? I jo m'estava allà ben quieteta, esperant que arribés el cotxe, i arriba una sarfa i no em vaig moure d'allà aquella finestra. Perquè, esclar, hi havia tota la vorera ampla que havia de parar i el xòfer, en comptes de parar, va accelerar i em va enganxar entre la paret i el cotxe. Vaig anar a petar dintre, allà on despatxaven els bitllets, allà amb la paret i tot. Després, amb un taxi d'en Torró, varen posar un matalàs del meu llit petit, de branes, de quan era jo petita, el varen posar a darrere i me varen estirar a mi allà. I quan vaig arribar a l'Aliança, després ja no me'n recordo. Només sempre dic que morís perdent la sang és tan dolç, perquè jo m'anava dormint i ja no vaig veure ni el metge. Varen trucar al doctor Bragado, que a casa meva ja el coneixíem, va venir ell i bueno, van estar no sé quantes hores, moltes, per reconstruir-me una mica. I llavors em van portar a l'habitació, em varen penjar de totes dues cames i em vaig estar 4 mesos penjada. Ara, no sé d'on vaig treure la voluntat, el metge sempre ho va dir-ho. Perquè em va dir, diu, de caminar, no sé si ho arribarà a fer mai. I sí, gràcies a Déu, jo vaig a ballar sardanes, que a mi m'agradava molt, i vaig tornar a ballar sardanes. Ara no, ara la ballo, no ballo sardanes. M'ho recordo ara, a més m'agrada mirar les fotos que tinc, m'agrada recordar-ho, de quan era allà a l'hospital, que venia un infermer que em feia fotos, vull dir, i m'agrada recordar-ho. Perquè penso que ara poder no tindria la valentia i la força de voluntat, més ben dit, que vaig tenir després. A ella sempre li ha agradat això, des que té 20 anys que fa això. Ella treballa i llavors, com tenia un moment, o demanava excedència 6 mesos o un any o 3 mesos, i a l'estiu, les vacances, doncs també ella té, junt amb altres amigues, té una petita ONG, amb altres que es diu Àfrica Viva, i treballen a Burkina Faso. Però bueno, jo sempre vaig tenir la solidaritat que la deixarien anar, vull dir, no? Això no em vaig pas tenir mai cap dubte. A més, ella és molt forta, vull dir, ella és molt forta i va arribar, ja ho has vist. I tu igual, vull dir que ella, si ja li haguessin de tornar a marxar, marxaria. Però el cap, la idea la té? Jo crec que sí, no me'n parla. Ni tampoc me parla d'allà. Com va anar ni com va anar, només que estaven allà, que anaven a reclutar personal perquè havien fet un hospital i havien de reclutar personal per fer una valla i va ser com els van segrestar. Es veu que aquests tios havien introduït dintre el camp, el campament aquest que tenien, saps? I va ser allà on els van segrestar, va dir, dintre el campament. Jo m'ho vaig trobar molt de cop. Però la meva filla ho sabia unes hores abans. Que la meva filla, la Cristina, que és la que estava en contacte, ja ho sabia, però no, a mi no em va dir res fins pràcticament 5 minuts abans que sortís a la tele. Perquè va dir, hòstia, no vull dir res que no sigui que això se'n vagi, que ja sigui el blat a dins el sac i ben lligat. El Xavier Villa va començar a una festa de Nadal que van fer aquí al barri, la que fem ara per Nadal. Sí. Van venir un equip de Montràs i es va ensenyar com es tiraven, jo ni ho sabia. I van fer una tirada aquí i van parlar, i fem un equip. Van fer un equip i d'aquí va sortir tot. Ja fa 10 anys. Però...